Aplegat este moment, podem dir que amb la següent peça donem per completat el gènere de la música festera. Hem escoltat pasdobles, marxa cristiana i ara escoltarem la marxa mora a Benserrats. Esta marxa va ser composada per Saúl Gómez Soler en l'any 2004, dedicada a Toni Morales Ferrero, per encàrrec de la seva dona, que aquell any ostentà el càrrec de capità moro d'Ontinyent. Aquesta obra consta de dues parts diferenciades, la primera d'elles rítmica amb una introducció sobre la que gira tota l'obra i la segona melòdica i enèrgica, escrita amb un llenguatge on predomina el cromatisme harmònic. Esta peça, que tanca la primera part del concert, no pot menys que estar dedicada a les no festes de moros i cristians que enguany no s'han pogut ni es podran celebrar, i en especial a la nostra benvolguda Filal Moraig de Moraira, que des dels inicis de la festa de moros i cristians al nostre municipi, allà a finals dels 90, any rere any han confiat en nosaltres per a gaudir de la festa junt amb elles. De nou, i tancant esta primera part, l'agrupació musical cultural de Teulada, interpretant la marxa mora a Benserrats, baix la direcció de Pau Climent i Montaner.